Benvolguts a Fil a l'Agulla, un podcast de Mònica Cortals i Jana Martínez, dues noies escrites per Mercè Rodoreda i Sally Rooney. Com cada mes, us portem un capítol destinat a una temàtica que ens obsessioni. En el capítol d'avui parlarem de les cartes com a espai de dissidència amb Anna Noguer. Posem Fil a l'agulla. Bon dia! Bon dia! Feliç primavera i feliç Sant Bon Sant Jordi! Jordi. Bon dia, Anna! Bon dia, m'encanta perquè som a la tarda i no és Sant Jordi, però No passa res. ho serà. Però farem Ho serà, una ho serà. Exacte, ja està. exacte. Però per mi bon dia és tot el dia, eh? De fet, Jo en estic català, molt en contra en d'això. català sempre s'ha dit bon dia en qualsevol moment del dia. Jo sempre dic bon dia en qualsevol moment del dia, perquè dia és tot. Tot, sí, clar. No? Té sentit. Mm. És la meva excusa sempre, perquè sempre m'equivoco. I no passa res, ja està. No, i això surt a Sant Jordi. Ai, m'encanta. Que Us falta ho juro que és el meu dia força. preferidíssim de l'any, eh? Per Sí, mi compto uns també. dies enrere. Per mi també. Sant Tot i que Jordi. amb els anys em va passar una mica com amb els Reis. Que perd Ai, una no. mica la il·lusió. Jo al contrari, jo he guanyat il·lusió. Jo, últimament, l'últim... No trencaré aquesta màgia, però Sant Jordi. Ja. I tu què opines de Sant Jordi? No m'agrada gens Sant Jordi perquè és un dia fatal per mirar llibres. Ja, no, Sí. això és cert. No, No pots és comprar horrible. llibres el dia de Sant Jordi. I si fas de botiguera de llibres és un dia molt agobiant perquè Total, la gent se'n recorda de tot a l'última hora. És com un, nena, aquest llibre el tens? És com un, no ho sé, Totalment, estic totalment. respirant així com puc, saps? I tant, i tant. Però és veritat que sí, potser quan era més petita m'agradava molt, perquè, ai, nena, té 20 euros perquè et compris un llibre. I era maquíssim. Sí, era una mica el dia de Reis. Sí, a mi em passa Sí. això. Potser també és perquè l'any passat vaig fer de llibretera. I també, clar, van ser Segurament, sí. unes hores molt llargues treballant. Ah, ho desromantitzes una mica. I vas tot... Sí, exacte. Doncs jo encara visc en una mentida i encara romantitzo Sant Jordi i ja està. No, I però soc molt encara feliç. m'agrada perquè l'aire és diferent. No, sí, a mi em barreges. Respiro una cosa diferent. A mi em barreges primavera, llibres i flors I i tornes és que soc el dia més feliç del planeta. Clar, evidentment està escrita per Mercè Rodoreda. És per clima perfecte. I nosaltres, jo, Sally Rooney, que no, fa una crítica més Sí, d'això. no passa res. És veritat, és veritat. No, a mi m'agrada molt, però me'n recordo que l'any passat em va venir un noi demanant-me un llibre per la seva parella i em diu, no sé què li agrada, un llibre per una persona, no sé, algo que t'agradi tu. I vaig dir, perdona? Sí, jo òbviament vaig fer com, vale, sí, clar, no? Estàs comprant a la meva llibreria, no passa res, però com... Jo sóc la Això és parella amor? me n'assabento i és divorci, o sigui, és causa de divorci Exacte, per això. mi. Donant tu que és una noia i a totes les noies us agrada totes el mateix. Exacte. També molt íntim, no? Comprar un llibre, o sigui, regalar un llibre. Exacte. Llavors, que la meva parella no sàpiga gens què em pot agradar. Però en plan que vagis a una llibreteria... O sigui, una cosa és que potser diguis, no ho sé, li pregunto a algun amic en comú, no? Sí. Què creus que li podria agradar? Mhm. Això, ok, perfecte. També hi ha la cosa de demanar perquè sigui un bon llibre i de no sé què. tant. Però anar a la llibretera, que no coneixes absolutament res, de dir, és una noia jove, no sé, algo que t'agradi tu, ja està. Uau. Vaig recomanar-li un llibre que a mi m'agradava, que vaig dir, no sé si li agradarà, òbviament, perquè m'agrada a mi. Li hauries d'haver recomanat un llibre d'Amiga de Te Cuenta. Ja, Sí. total. És veritat. Se n'has de... Avui Mercè Rodoreda de cop. Sí, ara ho prepararé. Faré una llista com de pels nòvios dolents que no saben què regalar, però en plan, és que no sé què li agrada, perquè jo vaig preguntar, vale, però què li agrada? No? Jo sóc llibretera, però no sóc bruixa, no puc saber quin llibre regalar-li a la teva parella. A més, el meu primer cop treballant a una llibreria. Va Sí, ser el meu pitjor malson, crec. Que el meu nòvio no em No. conegui. Clar, és que vol dir que no És et coneix. Sí que estima de tu. Li hauries d'haver guardat li hauries d'haver escrit una nota i ficar-li a més el llibre, saps? Ja, Allò, ja. a les etiquetes de la roba, en plan, estic esclavitzada en una fàbrica de no sé què, en plan, deixa el teu nòvio perquè no sap què t'agrada. Total. Ho hauria d'haver fet per aquest Sant Em pots Jordi. fer unes quantes, aquest Sant Jordi? Vaig ficar notetes. De sobte em fan fora de fe. Jo he de dir que també romantitzo molt Sant Jordi perquè per mi no és només un dia dels enamorats, sinó és el dia de l'amor. Llavors, jo per Sant Jordi Clar, clar. regalo tantes roses als meus amics. Jo també, per mi és igual, O sigui, a mi, sí, jo sí. gaudeixo com d'això, de simplement portar algú que t'estimes, una petita rosa, un llibre, Sí. un té, he pensat en tu. Sí, total. Jo totalment a favor Em fa molta de il·lusió. regalar I si flors. fa sol és a tothom. fantàstic. Ai, ja està. Clar, Veus, ja un tinc dia ganes de Sant Jordi ara. Jo era molt insuportable a l'ESO, perquè al mes d'abril deia, queden 23 dies per Sant Jordi. Però és que jo sóc aquesta persona a tercer de carrera, m'és igual. M'encanta. Ja està. Perquè encara Never tens la grow up. il·lusió. Molt bé. Exacte. Doncs per Va. aquest episodi especial Sant Jordi
Aquest episodi porta pensat fa molt de temps Sí, ja. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. No? Crec que quan li vam dir l'Anna feia temps. Anna Noguer, ets la nostra segona convidada. Ets Quina il·lusió. sí, ets justament l'altra meitat d'Anela Geminada i va passar la Laia Regincós per aquí, la primera convidada, o sigui, és fantàstic que sigueu vosaltres dues les primeres. No ens estan patrocinant gens, No tenim res a veure. No hem pagat per venir. No, això és per la màgia de l'amistat. Totalment. Genuïnament som amigues totes i ens caiem bé. Sí. I estic molt contenta que estiguis aquí amb nosaltres, sobretot per parlar del que parlarem, que és un tema que ens obsessiona. Com haureu escoltat a l'inici i veureu el títol, parlarem de les cartes com a espai de dissidència. I que és un episodi perfecte per fer-ho avui, Sí, Sant Jordi, encaixa moltíssim. que crec que mai m'han regalat cartes per Sant Jordi, però No, perquè en general crec que és un gènere que es toca poc. Sí. No, les cartes? Vols dir que no t'han regalat Una carta el dia pistola? el No dia- t'han escrit una carta el dia de Sant Jordi. Exacte. D'acord. Mai, però penso que fa pel dia de Sant Jordi. Jo pensava que et referies a que no t'havien regalat un epistolari per Sant Jordi. Va, Tampoc. tampoc. Li han de regalar un epistolari amb una carta una dedicada. carta d'amor. Exacte, perfecte. Els meus amics, bueno, massa tard. Vosaltres podeu fer. Nosaltres ho podem fer. Som les privilegiades. Sí. M'agradaria començar per un fragment de la nota de les editores de Cartes d'amor, que serà d'un dels llibres que més parlarem, però ens ho reservem més cap al final, que diu així: teixir una vida o una relació a través de la correspondència entre dues persones s'assembla a encolar els fragments d'un gerro esbocinat a mort, com fan els japonesos, perquè el resultat final sigui encara més lluminós que la mera suma de les parts. Això ho vas escriure tu? Sí. Vaja. I d'això és del que volem parlar avui, amigues, d'aquests fragments encolats que són les correspondències, aquests espais d'intimitat, de confidència, on poder ser vulnerables. A través d'aquesta mena de pacte no pacte, no?, que fan dues persones quan comencen una correspondència, com el de privacitat, secret, on podem explorar els espais menys coneguts de l'altre i de nosaltres mateixos. Fa uns dies l'Ivets Zwatzko, perdoneu si no he pronunciat bé algun nom, va publicar un article a Substack que es diu Voluminoses cartes als amics. En ell parla d'una idea que deixa entreveure amb la promesa de poder desenvolupar-la quan tingui temps, perquè la pobra està enmig d'una tesi doctoral. Ànims. Molts ànims. Aquesta idea és que la transcendència, que sempre es diu, no?, que es busca quan vols escriure, ve després. Realment escrivim perquè és millor escriure que no pas no escriure i perquè volem que aquests a qui estimem de veritat ens estimin també de veritat a nosaltres, explica ella. I fica uns exemples dient: Foix enviava poemes a la parella d'un bon amic cada Nadal i Cap d'Any i aquests no pensava publicar-los. Vaig entendre què significava això quan un boníssim i intel·ligentíssim amic meu va parlar-me de Foix seduït i emocionat perquè un boníssim i intel·ligentíssim amic seu li havia dedicat la tesi i jo n'havia de fer la ressenya. Rodoreda, abans que res, i sense que això impliqui la revifalla misògina o el menysteniment, escrivia perquè l'Obiols la llegís. Arnau, de Targa, és un llibre i un poema i una novel·la i un munt de coses més meravellós. El millor del 2024 i, en primer lloc, és un homenatge als amics més íntims. El poeta xileno que he mencionat abans va fundar una editorial per volcar els poemaris dels seus amics poetes. Els diners els va treure d'una indemnització que li va caure a sobre, podríem dir miraculosament, en diversos sentits, perquè el fill d'un ric molt ric l'havia investit en cotxe i podria no haver sortit viu de l'accident. En comptes d'això, els va voler fer feliços. Bé, això era una cita del seu article de Substack que em va tornar boja, sobretot perquè després diu que sota això està la idea de que els llibres són voluminoses cartes als amics. Una frase que es veu que va dir el rector de la seva universitat en un mail i que es va quedar molt amb aquesta frase. Per mi compartim molt la idea de la Ivet i és una manera de demostrar que aquest episodi és una manera com de demostrar això és així i també ho podem veure a través de les correspondències. I m'encanta que mencioni justament a Rodoreda i a Obiols perquè va perfecte. Ens va genial. Jo, abans de començar ja a llegir les cartes de Rodoreda, volia mencionar que abans parlàvem amb l'Anna durant el trajecte de camí cap aquí, que era com si realment les cartes són un espai tan privat i tan secret. A dia d'avui, com a mínim, no? Perquè, per exemple, jo que t'he escrit cartes a tu mentre estava a Santiago i tal, no sé si tot també passava, com que hi havia una sensació d'això algun dia, si això perdurarà, això algun dia ho tornaràs a llegir quan tinguis 60 anys. Clar. Llavors, com fins a cert punt, era com que quedava una mica com tocat. No et sembla? Com
Per exemple, jo quan escrivia les meves cartes ja t'explicava la veritat, però ho explicava d'una manera com bonica, no? Ai, aquest adjectiu no m'agrada tant, doncs posaré aquest altre que queda millor. Que potser... O sigui, jo crec que això també potser passa molt més avui en dia, perquè, per exemple, en WhatsApp no te'l penses tant. Clar, però no és més probable que un WhatsApp es faci públic que una carta? Sent nosaltres anònims, i no sent persones que les nostres cartes poden tenir importància. Sí. Però, per exemple, justament a les cartes d'amor, no que hi vulgui anar ara a les cartes d'amor, però justament m'hi fa pensar que en algun moment la Virgínia li diu a la Vita que ella abans escrivia esborranys de totes les cartes que escrivia, que ara ja no té temps, però que abans feia un esborrany de la carta, no? És a dir, que moltes vegades, i no ho dic perquè, és a dir, evidentment estilísticament la Virgínia tenia una voluntat molt clara de fer les coses de la manera que ella creia que s'havien de fer, però que és veritat que en cert, no dic totes les cartes, totes les correspondències, però que sí que hi pot haver una certa performativitat, no? També parlàvem amb la Jana de les cartes que Sílvia Plath li enviava a la seva mare, on li explicava moltíssimes mentides, no? O maquillava la realitat d'alguna manera, no? Perquè vull dir que mostrem coses, però també triem què volem mostrar. I triem quina part de nosaltres, no? Aquest caleidoscopi que som, li escriuries la mateixa carta a mi, que no et conec gens, que la Mònica, que sí que la coneixes més, saps què te vull dir? Què tries ensenyar a cadascú, saps? Sí, jo crec que certament les cartes són un espai molt més privat que una novel·la. O sigui, com a autor, és molt diferent com tu escrius una carta a un amic o un conegut que no pas una novel·la. No? Però també seria interessant com pensar fins a quin punt realment deixes de performar com a autor quan escrius cartes, no? Sí, jo això en un autor ho penso que s'ha de tenir en compte. També crec que molts dels autors que després tenim correspondències publicades no volien o no sabien que això després es faria públic. Clar. Que això és tot un tema que crec que just amb tu, Anna, ho he parlat alguna vegada, i amb tu, Mònica, també segur, de dir que jo fins i tot sento certa contradicció en llegir cartes, perquè dic, això és la intimitat d'una persona i dues que està publicat moltes vegades en contra de la voluntat d'aquestes persones, i jo ho estic llegint, no? Ens passava, crec que ho vaig parlar al primer episodi, potser amb Kafka i la carta al pare, en general tota l'obra de Kafka, però amb la carta al pare just que dius, hòstia, pobra, no? I jo me la vaig llegir, vaig gaudir-la molt, entre cometes, no? Però és una carta bastant dura, però i dic, estic traient com aquesta intimitat d'aquestes persones, però a la vegada és públic, no? Els estàs mirant per una espieta, sense que ells ho sàpiguen. I a mi m'encanta això. Em dona el morbo de saber que això és de veritat, m'encanta. Clar, suposo que amb menys informació, perquè evidentment no està escrit, però vull dir, l'arqueologia també va una mica d'això, no? De saber com vivia la gent abans, de saber com... No? I quan trobes una tomba... És a dir, quan es troben aquestes tombes de dues persones enterrades, així com abraçades, o amb els objectes amb els que han estat enterrats, no és una carta, però sí que és una imatge, no? A partir de la qual et fas com una foto d'aquella persona. Clar. I jo crec que les persones que són vull dir, escriptors, però també doncs, potser polítics o personalitats més públiques, d'alguna manera, és veritat que a vegades es busca el morbo, però a vegades també es busca entendre, no? El que dèiem del gerro, no? Tenim més peces del trencaclosques que d'altra manera no hi podem accedir, no? I jo sempre penso, estan morts. No tindran vergonya perquè els estiguem llegint la correspondència. Jo quan em mori podeu llegir el que vulgueu de mi perquè no me n'assabentaré. Saps? Ja. En canvi jo sempre dic als meus amics, cremeu totes les meves llibretes i les meves cartes quan mori. Per què? Perquè no vull que ningú les llegeixi. No, Com això, jo ho he dit, en plan, cremeu el meu. Sí, no vull que això després passi... Tan dramàtic, això m'encanta. T'ho juro que és un tema que jo de veritat o sigui que, òbviament, a mi no em preocupa de que es publiqui res, perquè òbviament no interessa gens el que jo pugui fer, però de dir, si ho troba una altra persona, de dir, jo què sé, potser no vull que Sitting Fills sàpiguen què escrivia jo en una llibreta o el que t'escrivia tu. Ai, jo soc 100% al contrari, o sigui, jo tot el que he escrit està en una carpeteta al meu Drive, i no ho ensenyo absolutament ningú i sempre penso, mira, el dia que jo em mori, el dia que si em passa alguna cosa, que ho publiquin, a mi m'és igual que ho publiquin, però jo no vull veure que això està publicat perquè em fa massa vergonya. Llavors... Clar, però et faria vergonya. O sigui, ara sí, però penso quan em mori,
Bueno, ja, Fes-te. clar, ja, però jo no... Per mi hi ha un... De veritat, o sigui, estic molt d'acord amb el que dieu, però a mi em passa que quan jo escric una carta, sobretot una carta, perquè si escric un mail me'l penso més, no sé per què, però una carta ho faig molt més a raig i ho faig molt més... és molt més vulnerable tot el que digui en una carta. L'espai d'escriure una carta em convida a una vulnerabilitat que cap altre espai em convida. I no vols que ningú accedeixi a aquesta vulnerabilitat. Només la persona. Clar. És com perquè penso que és una cosa nostra. De dir, Val. si he escrit això a tu, clar. i és aquesta intimitat que hem construït tu i jo, ara no voldria que algú altre llegís això. Seria l'equivalent a aquestes fotos que desapareixen, que només les pots veure un cop, no? Però després m'agrada poder rellegir-les amb el temps i que aquesta persona les pugui rellegir, Com són eternes per tu, D'acord. però només per tu. Perquè hi ha aquesta cosa del secret, d'aquest pacte de confidencialitat, que podria dir bogeries en una carta, jo crec, que no ho faria, Però és l'únic espai on podria arribar a dir... Sí que és veritat que una carta és un espai molt íntim. Exacte, a mi em convida a això. Si tothom fos com la Jan, aquest programa d'avui no existiria. Sí, Està clar, és veritat, doncs també és però veritat. és contradictori, perquè penso així, Però a la vegada t'encanta. m'he obsessionat amb les cartes d'amor de la Vita i la Virgínia, i no és el primer epistolari que he llegit, saps? I m'obsessiona, i els diaris també. Però visc en aquesta contradicció. No passa res. No passa res, estem fent Menys de de 3 contradiccions és dogma, no? No ho sé, Això ets tu m'ho la va- filosofia. Això m'ho va dir una Menys amiga. és dogma, d'acord. Bueno, jo estava pensant en Walt Whitman, no? Això que diu... En contradic... Continc multituds, no? Sí, total. És així. Totalment. El pensament comporta contradicció. Està Molt clar. bé. Bé, doncs després d'aquest debat m'ha encantat, la veritat. No estava planejat. Digui com ho viu el tema de les cartes. Doncs, si us sembla, comencem a llegir les cartes de Rodoreda, D'ara. que va editar Club Editor, i farem, jo m'he centrat més a les cartes de l'Anna Murià, perquè em semblen precioses. Són les cartes que va escriure entre el 1939 i 1956, quan Rodoreda i Murià estaven a l'exili, tot i que en 2 països diferents. I cal contextualitzar que Anna Murià és una de les amigues més íntimes de Rodoreda, i per tant a la seva correspondència es veu molt bé aquest vincle. Com per exemple la carta 7, escrita a Bordeaux el 29 de febrer del 45, que diu: moltes vegades, quan he estat terriblement cansada amb un cansament com el d'aquells rucs que no poden tirar endavant malgrat els crits i les vergassades, he pensat, i només de pensar-ho semblava que la càrrega s'alleugerés. Si tingués l'Anna aquí, t'he recordat molt més que no et penses, i he enyorat més que no imaginaràs les teves sol·licituds maternals. És que em sembla com tan tendre. És molt tendra aquesta. És de les més tendres que has seleccionat, no? I m'agrada molt com aquest sentiment que trobo que és molt universal. O sigui, jo llegeixo això i penso que jo, tot i que les circumstàncies vitals fossin totalment diferents, quan també estava a 1.000 quilòmetres de les meves amigues més íntimes, també em sentia així. D'aquells dies durs, de cop pensar, doncs això, de cop rebia carta teva i ja està, i era com tenir un trosset de casa al meu costat i et donava moltíssimes forces. Llavors, trobo que és com molt tendre veure aquesta part tan íntima, tan bonica d'una relació d'amistat. I també sí que m'he adonat, jo que no llegeixo tants epistolaris, que serveixen molt bé com per humanitzar moltíssim més a l'autor. No? Al final, sí que és veritat que a mi quan estic llegint una obra m'agrada llegir-la per mi sense que la meva imatge mental de l'autor em contamini una primera lectura, però és veritat que després de llegir una autora que conec tant i que m'agrada tant, poder-la humanitzar tantíssim, trobo que ha estat com un procés molt bonic i que m'ha sorprès. Llavors, això, m'ha encantat poder veure doncs, la seva relació amb les persones més íntimes. I a tu et passa, amb la Mònica parlàvem que a ella no li sol agradar tant llegir epistolaris perquè no vol que la percepció que té de l'autor o la imatge que té de l'autor sigui contaminada, no? Sí. Pots explicar el teu punt de vista? Perquè jo no l'entenia, però sí que sento que té... Això també és una cosa que m'ha canviat molt al llarg de la carrera i crec que ve molt precisament de la carrera que estic fent, no? Però sí, jo tinc una manera molt concreta de llegir, sobretot quan estic llegint clàssics, molt entre cometes, o sigui, quan llegeixo per oci no ho faig tant, però quan són llibres que sí que vull estudiar bé, sí. Llavors, el meu procés és, primer faig una lectura totalment a cegues, o sigui, si puc evitar llegir contraportada, ho evito, m'agrada com no saber el mínim. I faig com una primera lectura així més ràpida i més que res per saber la trama.
no? De què m'està parlant, quins són els personatges... Va. I després ja sí que passa una segona lectura més tècnica, diguéssim, de... Ostres, ara que em sé la trama i sé com acaba això, vaig a veure quins jocs està utilitzant l'autor, quins símbols, quins... No? Com tot aquest rerefons del llibre, que al final és el que a mi em sembla tan interessant. Llavors, si jo abans de fer aquesta lectura ja conec l'autor, ja sé cap on tira, ja sé part de la seva vida, és com que aquesta primera lectura em queda molt tacada. I per tant, això de fer de només em centro en la trama, només em centro en la història que m'estan intentant explicar, ja no ho puc fer tan fàcilment. D'acord. Per tant, jo si llegeixo diaris epistolaris han de ser d'autors que ja conec, que ja he llegit les obres, i que per tant, o sigui, per mi, conèixer l'autor és l'últim pas, no el primer. No sempre ho faig, però a vegades m'agafo un llibre perquè m'interessa l'autor. Llavors, clar, aquí ja vas molt condicionada a dir vull saber tot d'aquest autor, queda molt barrejat. Tu no, tu vols fer... Jo... Per mi és el anònim, com si... Exacte. Com si vull saber ni qui l'ha escrit. No, és el Lacarillo de Tormes. Sí, tampoc arriba a aquest nivell, no? Però sí que m'agrada com de la primera versió que aquest llibre sigui meu, no de l'autor. Després ja arribarem matar a un punt l'autor, tu estàs super a favor de Roland Barthes. No, o sigui, jo estic a favor de matar-lo i després reviure'l. Clar. El criogenitza, llavors ja... Exacte. Que I jo estic després molt a ja favor està. d'això també, Però- Jo soc molt així també. Jo és això, no? L'autor mor en el moment en què neix el lector. Total, sí. Llavors penso, aquest llibre ara mateix m'agrada fer-me'l meu i després ja m'explicaràs tu el per què i després ja entendré des de quin punt l'esperit tu, no? Però primer aquest bebè vull fer-me el meu i llegir-me el jo i després ja tal. I això ho vaig notar molt, per exemple, en les lectures que jo he fet de l'Home, que jo a l'Home hi vaig arribar primer per al batxillerat quan ens van explicar una mica com biografia de Rodoreda, perquè tractava Mirall Trencat, i ens van explicar... Deu llegir Mirall Trencat al batxillerat? Sí. No, Mirall Trencat no, la plaça del Diamant. Vale, dic, perquè jo vaig llegir la plaça. Sí, i ens van fer com biografia de Rodoreda i ens van explicar això, que ella es va casar amb el seu tiet vingut d'Amèrica, que justament d'això neix una mica a l'Home, que és amb una trama molt similar i tal. Llavors, clar, jo a l'hora d'acostar-me a l'Home ja ho venia amb un marc mental de... Això és mig biografia de Rodoreda, no? És una autoficció. I ho llegeixes molt diferent que no pas si no t'han explicat gens d'on surt. Sí, Clar. Sí, jo ho entenc, però crec que jo tinc... Ho separo una mica, igualment. Ho separo, però a vegades tinc en compte... Sí que penso en la persona, però sóc capaç de posar-hi la meva pròpia experiència en aquell llibre i a vegades penso més en coses meves que no pas pensar en l'autor. I després, però sí que m'encanta saber coses de l'autor, perquè si un llibre m'agrada molt m'obsessiono amb l'autor. Llavors és com ara vull buscar moltes coses d'aquest autor i si té cartes me les vull llegir i si té tal, és com que m'obsessiono. O per exemple em passa que, després parlarem, vull llegir Orlando de la Woolf i el volia llegir abans de llegir aquestes cartes, però ara tinc encara més ganes de llegir Orlando perquè sé d'on ve. Llavors dic, clar, home, és que necessito llegir-ho i pensaré en la Vita, òbviament. Jo vaig fer al revés. No sabia res de la Virginia Woolf, no sabia res de la Vita Sackville West, ni que aquest llibre estava fet per la Vita ni la relació entre les dues. Vaig llegir Orlando abans d'arribar a les cartes i vaig dir marvelous, i llavors en algun lloc llegint algun article, perquè quan m'obsessiono amb un llibre sí que busco més aquest llibre i tal, i coses que m'he perdut i que no he trobat, i llavors això em va portar les cartes i llavors allà sí que vas vinculant molt, no? Llavors tu faràs la contrària. Exacte. I no sempre em passa, evidentment. No, i és veritat que ho diferencio molt entre els llibres com de la carrera o llibres com més professionals, no sé com dir-ho, com més de la meva vessant de filologia, no? I els llibres d'oci, o sigui, els llibres d'oci, clar que sí, expliquen tota la biografia i si hi ha pel·li, doncs, segurament també m'hauré mirat la pel·li i n'hauré parlat amb les meves amigues, amb qui sigui, no? I sabré moltes més coses. Però sí que si n'he de fer un anàlisi més seriós, més tècnic, més tal, prefereixo entrar-hi totalment des de fora. I té sentit per la teva carrera fer-ho així, realment. Vull dir, té sentit fer-ho metòdicament d'aquesta manera pel que tu fas, no? Exacte. Sí. Jo que estudio filosofia necessito saber el context també. Clar, és diferent. Jo sí he de saber d'on cau aquest llibre, no? O de tal, per entendre l'autor i el que m'està dient en aquesta obra una mica. Sí, bueno, són maneres. Sí, no, em sembla molt interessant veure això, com el teu context condiciona com tu fas les coses. Sí. No? Va, passem següent carta,
Carta una mica llargueta, agafem-nos. És la carta 5, escrita a Limoges el 29 d'agost de 1940, on Rodoreda explica, no, com ha de passar per una zona bastant conflictiva, com ha de creuar la frontera per fugir de la guerra. I diu: vam passar els primers 3 dies de viatge ficats en un tren que vam trobar per casualitat, ple de soldats en retirada. I al cap de 3 dies vam deixar el tren perquè gairebé no ens havíem mogut de lloc. Ja anàvem bruts i estàvem cansats. Al cap d'una estona vam agafar un altre tren carregat d'avions i aquest ens feu la mateixa broma. Després vam passar un tercer carregat d'explosius i a la tarda ens el van bombardejar 3 vegades. Després ens el van metrallar. En una de les múltiples carreres a través dels camps per a convèncer-nos que fèiem alguna cosa allunyadora del perill, la Maria Antònia va caure i es va desgraciar els genolls. Mentrestant, els alemanys avançaven i nosaltres decidíem d'una manera rotunda prescindir dels trens que no duien enlloc, perquè tota la línia fins a Orleans n'era un rosari amb vagons per grans. T'agrada? Uns soldats van trobar Berzot sospitós i el volien afusellar. Aquella nit, després de molt caminar per carreteres, al costat d'una llau de fugitius capcots i silenciosos, vam dormir en un cobert, sobre la palla i a 2 quilòmetres de l'exèrcit alemany. Pels pobles on passàvem hi deixàvem 4 soldats plens de fàstic i un canó que no tirava, i part del nostre equipatge del qual ens anàvem desfent. Calia, fos com fos, passar per la Loire. Allà, dèiem, la França que encara quedava als francesos serà defensada bravament. Una mica més tard, diu: travessàvem Meung en ruïnes. A terra, obstruint el pas, hi havia carreteres en cendra i cavalls morts amb els ulls menjats de mosques voltats d'un vessal de sang. Davant nostre, a l'altra banda del carrer, asseguda a una cadira, tota vestida de negre i amb les mans blanques i encarcarada sobre la falda, hi havia una vella morta. Ningú no gosava acostar-s'hi. I finalment acaba la carta dient: d'ordre íntim. És de marc estimar molt una persona que m'estima tan poc a mi i prou a qui no ha deixat de considerar la seva dona per poder-li escriure cartes d'amor. És a dir, d'aquesta carta hi ha tantes coses a comentar. Hi ha moltes capes aquí. En primer lloc, òbviament, la brutalitat de la situació històrica que va tocar passar. Totalment. I de la duresa de l'exili, de la normalitzat que està absolutament al terror, això de haver de canviar 3 cops de tren perquè te l'estan bombardejant, patir per si un dels teus companys de viatge el volen afusellar, travessar carreteres en cendra i amb cavalls morts, i també la imatge aquesta, una imatge com tan del llibre, no? Com tan gairebé de ficció, d'una vella morta asseguda amb les mans com resant enmig d'un camp ple de mort, que a més és una imatge que sabem que a Rodoreda li va quedar molt. A part, també està bé comentar això que dèiem, no? De fins a quin punt l'autor deixa de performar quan està escrivint cartes. Perquè és una carta molt ben escrita. És molt ben escrita i trobem clarament un t'agrada? Sí, ella, Rodoreda, diu això que tots o sigui, que deixen d'agafar trens perquè són una mica com un rosari amb els vagons per grans, que és una imatge molt literària. I allà mig diu, t'agrada? Com dient, que escric bé? Has vist aquest símbol que t'he fet ara? Has vist que bé que m'ha quedat? No, vull dir, aquí s'està traient la careta de dir, no, és que jo en cap moment deixo de ser autora i fins i tot quan estic escrivint una cosa tan dura i que m'ha passat realment i ho estic escrivint una persona íntima, no deixo de performar. No? Que no sé també fins a quin punt, potser és una mena d'estratègia com per mentalment... personalitzar, no? Exacte, per allunyar-se d'aquest record. O potser és la seva manera de processar, vull dir, a vegades no, la Sílvia Plath té aquesta frase que deia alguna així com que ella seguiria, diguéssim, endavant amb la vida sempre i quan pogués fer bellesa del dolor, no? Que d'alguna manera potser és una estratègia per convertir tota aquesta brutalitat que tu has vist en una cosa que transcendeix el dolor i que s'acosta a la bellesa per la bellesa amb la que ho expliques, no? D'alguna manera. És molt bonica aquesta carta. Totalment, sí. Sí, i finalment a mi em sembla que sí o sí hem de parlar d'aquest final. D'aquest final. O sigui, quan estàs llegint la carta sencera és com t'explica tot aquest recorregut tan dolorós i tu estàs plenament imaginant això i de cop t'ho talla totalment i posant-ho allà al mateix nivell del dolor de la guerra i dels morts et posa el dolor de, ostres, l'home amb qui jo estic visquent s'està escrivint cartes amb la seva parella, no? amb la seva dona, de la qual estan separats però que continua sent la seva dona. Que això ja també ens mostra molt fins a quin punt Rodoreda donava importància a la seva relació amb Obiols, no? Perquè ja et dic, si no això hagués sigut una altra carta o ni tan sols ho hagués mencionat perquè el dolor de la guerra hi passa per davant i ho atropella, però no, ella de fet ho deixa per l'última part de la carta, per tancar-ho, com dient
ha passat tot això, però és que el més dolorós és que Obiols no m'estima. Sí, estic d'acord, però he de dir, ara sembla que estigui anant en contra de tot el que dius avui, però no, que penso, ara just ho estaves explicant i dic, per mi les cartes tenen una cosa de ser com informes d'existència, no? I hi ha un llibre de Stefan Zweig que diu això, i que em fa la sensació de dir, m'ha passat això, però és que també m'ha passat això. De dir, en aquest moment en concret en el que t'estic escrivint aquesta carta, que suposo que és una cosa recurrent en nosaltres, en la nostra relació, t'escric moltes cartes, t'explico tot el que m'està passant. I m'està passant això, però és que també m'està passant això. I, òbviament, queda com molt... fa molta gràcia que de sobte digui això. Sí, et sobta molt, no? De manera, sí, de dir, hòstia, clar, ara sí, des de potser no tocava, però... És per dir-li que no te n'adones. Clar. Que una cosa és molt més important que l'altra. Sí. Que no, a mi date cuenta. Clar, però segurament per ella no era una cosa... Sí, clar. Total, era més important o igual d'important. Però clar, com jo ho veig així com aquests informes... Sí, és el que dèiem de personificar. Clar. L'autor, no? Clar, és evident. Sí, tu saps que Marcel Rodoreda es va haver d'exiliar i va patir una guerra i no sé què, i tu pots imaginar, però a més se li sumen les capes d'estar patint una guerra, estar havent de fugir per uns camps, estan a punt de matar-la, no sé què, i ella està pensant en l'home que s'estima. I nosaltres crec que ens ha passat el mateix. O sigui, evident, no hem viscut una guerra, i menys aquesta guerra, però hem viscut situacions bastant fora de la quotidianitat. Vam viure una pandèmia i també segur que posàvem amb més importància això, que no pas que estigués... No? O sigui, és una manera de poder conviure amb la tragèdia del que estàs visquent. Bueno, i que al final, per molt que hi hagi una tragèdia, per molt que estigui... O sigui, tot el que està passant fora de tu passa a la vegada que et passen coses dins teu. Exacte, vull dir, la devastació pot ser externa i interna, vull dir... Total. I les dues coses conviuen de la mateixa manera que, no ho sé, jo penso en... Com es deia aquesta sèrie de TV3? La Riera. No, d'època. D'època? Temps de silenci. Sí. Bueno, passa per molts d'anys, no? Passa per, jo diria que la guerra també, però la postguerra, etc., la dictadura. I en totes, vull dir, tothom passa moltes misèries, però mai deixa d'haver conflictes humans, vull dir, perquè al final, de la mateixa manera que no deixen de néixer bebès en guerres i postguerres, no? Vull dir, al final la vida d'alguna manera segueix, no? I la vida íntima forma part també de, vull dir, Rodoreda quan se'n va a dormir o després de passar aquestes situacions en la solitud de la teva foscor, diguéssim, se't barregen moltes altres coses, no? Que potser fins i tot aguditzen, és a dir, que el drama dels cavalls morts, la vella, etc., també et fa qüestionar-te moltes coses a tu mateixa, llavors acabes arribant en aquest pou de dir, hosti, és que la meva vida tampoc em quadra, saps? I amb l'altre al costat, perquè ho feien junts. Sí, clar. Home, i tu imagina't això. No, i parlant imagina't això de nosaltres també hem passat situacions i tal, vaig per l'última carta, que és una carta que... És la millor de totes. Us dic de debò que jo crec que, parafrasejant-ho, en algun moment he escrit un WhatsApp així a la Jana. Sí, tranquil·líssimament. No, totalment. Estem parlant de la carta 13 d'aquest epistolari, escrita a París el 2 de desembre del 1946, que comença. Hem rebut tot el que ens heu enviat i deus estar ofesa perquè no te n'he parlat, però ja et deus fer càrrec del meu estat d'ànim. Ni escric ni faig res. No em puc treure del cap ells dos junts, tendres, palpitants, després d'aquest buit de temps retrobats. Tot això sóc un infern, i no puc fer res, Anna, res. Ell m'estima, però ella també, i hauré de viure d'engrunes, jo que ho he tingut tot. Escriu-me, t'abraço ben fort. Que és una carta escrita quan la dona de Obiols el va venir a buscar, i perquè portaven anys separats i Obiols passa a l'exili visquent en un piset amb Rodoreda, i de cop ella es veu amb la situació de dir fins a quin punt aquest home i jo hem viscut la història d'amor simplement perquè ell necessitava passar a l'exili amb algú i no estar sol. No? Hi ha la frase aquesta tan bonica de ell m'estima però a ella també. Clar. És que hauré de viure d'engrunes jo que ho he tingut tot. A mi l'haureu de viure d'engrunes m'encanta perquè pensava que era... O sigui, sí, que el terme migajera l'havíem fet nosaltres. Engrunaire, no? D'engrunes, com aquest terme era com d'ara.
No, mentida. Mercè Rodoreda ja vivia va ser. d'engrunes, la Mercè Rodoreda. Totes vivien d'engrunes des de fa molts anys, segur que abans de la Rodoreda, no? Però em va encantar quan la Mònica m'envia això. Sí. I de fet t'ho vaig enviar dient engrunaire? Alguna cosa així? La engrunaire original o alguna així, va dir com... ella és nosaltres perfectament. És que és preciosa aquesta carta, també. Sí, jo la vaig llegir i vaig voler abraçar-la i dir-li no n'hi ha per tant. És que no em puc treure del cap ells dos junts tendres palpitants després d'aquest buit de temps retrobats. No. És que, o sigui, l'entenc, és això de... Palpitants, Sí, Quina és paraula. que a més escriu molt bé. Quina paraula. Però és Rodoreda fent overthinking, Clar, i no? normal. I imaginant-se escenaris És que imagina't la per situació. rebossar-se en el seu propi dolor. És que imagina't la situació. T'enamores d'aquest home, fas l'exili amb aquest home, tal, no sé què. Per tu és tot genial, perquè no? També la Rodoreda es volia allunyar una mica del seu marit, el seu oncle, i després passa això, no? Es retroba I de cop un dia truca a la porta l'altra. Clar. De fet, l'altra ets tu. De fet, sí. Bueno, en termes... Sí, legalment sí. Legalment sí que ets tu l'altra. No, perquè a més, Rodoreda tenia molt clar que la dona era l'altra. No? Si és una cosa que ella no passa per alt, de dir... Però van estar molts anys, no? Sí, La però Rodoreda i Obiols l'altra. en cap moment es va separar i seguia escrivint cartes a la seva dona. O sigui, ella tenia molt clar que qui estava casada amb Obiols era l'altra, no me'n recordo com es diu, em sembla que es diu Montserrat. Sí. I sempre vivia amb aquesta por de... I quan passi la guerra? Què? Perquè ella seguirà sent la seva dona, jo no. Clar. Llavors jo crec que encara se li suma la capa aquesta de dolor de dir és que en el fons no hi tinc dret jo en Clar, aquest soy home. mujer puente. Certament, era la situationship de l'exili. Sí, No, literalment. És la situationship per excel·lència, jo crec. Sí, i tant. Uah, és que sempre m'encanta com sempre ens passa el mateix i ens obsessionen les mateixes coses. Sí. I no hem canviat gens, i això és el que em fa estimar-nos com a la humanitat, no? No estimo la humanitat perquè estic molt decebuda amb la humanitat, però ja m'entens com de dir. No, però també jo crec que hi ha cert consol en el fet de... Veus, per això a mi sí que m'agraden les cartes, perquè i no tinc cap mena de contradicció de llegir cartes privades de gent morta, perquè jo crec que em fa ser com molt conscient o hi trobo cert consol de veure situacions que dic i a més aquesta persona ho ha expressat d'una manera que jo no ho podria expressar mai. Total. I trobo molt de consol, no? molt de companyia, no? En el fet que algú hagués passat per això abans de mi i que ho hagués pogut expressar d'aquesta manera, de dir, bé... Total. Sí, és una cosa que la Mònica i jo parlem molt de dir no sóc l'única a qui li ha passat això, gent, no? És com, i te n'adones que al llarg de la història hem escrit de les mateixes coses, els mateixos temes, les mateixes coses. Perquè, sorpresa, no sabem donar resposta a aquestes coses i ens segueixen obsessionant. Sí. No fa gaire et vaig enviar un poema medieval que estava fent a classe i et vaig dir... Sí, Gabriel Ferreter simplement fa un refregit d'aquest poema, que crec que era de Jordi de Sant Jordi o d'Andreu Febrer, no me'n recordo. Sí. No, perquè veus que ben bé, o sigui, han passat centenars d'anys i seguim parlant de les mateixes coses, simplement canviem una mica el format. Sí, és que tot són notes de... deien a la filosofia, hi ha una frase molt famosa, que és com tota la història de la filosofia són notes de peu de pàgina de Plató. Bueno, és com... Hi ha qui t'ho defensaria, normalment és com una petita broma, no? Però de dir, realment són tot notes a peu de pàgina de coses que una altra persona ja ens ha dit, i això és maco, no dic que sigui tràgic ni res, m'agrada, també em dona com consol. Bueno, i mira, a mi, més que notes a peu de pàgina el que va pensar Plató, és a dir, perquè aquí t'estableix com una mena de... A mi m'agrada imaginar com els estrats de les capes com de la geològica, o sigui, les dates geològiques de la Terra, no? Sí, que veus les capes, no? Sí. És com és que només, vull dir, anem afegint, no? I al final és com quan tu estudies la història de les idees, tu estudies la història de la literatura, no? Del que s'ha escrit, i de la llengua també. Vull dir, al final és com, hi ha com tot d'estrats. De fet, en llengua es parla d'uns substrats, dels estrats, dels superestrats, o sigui, de les diferents capes de la llengua, no? Perquè pensant en el català ve del llatí. En part sí, però ve de moltes altres coses que estaven aquí abans i després. Vull dir que al final que tot es construeix en capes. Clar, evidentment, vull dir, tothom pensa
després d'algú. Clar. És I inevitable. agafes o respons o incorpores i aquesta és la riquesa, no? Sí. Per això a vegades quan en aquestes, diguéssim, noves doctrines docents diuen no, el nen ha de descobrir les coses des de zero, és com en un moment la humanitat ha fet molta feina, ha anat acumulant molta feina, una sola persona no pot descobrir-ho tot des de zero tota la vida, vull dir, és que no arribaríem mai enlloc, no avançaríem mai, hem d'aprofitar el que ja està descobert, no? Per anar avançant, i és això de dir, ai no, però és que això en realitat és una còpia de tot, vull dir... Sí, tot és una còpia. Tot és una reformulació, no? Exacte, i no passa res. Exacte. Ens han venut tant que hem de ser originals i especials i tot ha de ser nou, no? No cal. No, total. Sí, jo penso molt això. I també penso que en la nostra pròpia vida, tot i que sembla que tornem als mateixos punts, no estem tornant al mateix punt, sinó ho veig com més com una espiral, que simplement crec que estàs això en un grau... vam parlar. Sí, al capítol 1 sí? del descobriment del jo, pot ser alguna cosa així. Molt probable. Ara anem al gran tema d'aquest episodi, que són les correspondències com a espai de dissidència, sobretot, perquè, tot i que les cartes de Mercè Rodoreda també són correspondències, no trobem aquest punt tant de dissidència del qual volíem parlar. Jo com a molt hi trobo un punt de sortir-se del personatge Mercè Rodoreda com a entitat, com a senyora que res la tomba, i per primer cop veus una Rodoreda humana, una Rodoreda que pateix, una Rodoreda que li demana a les seves amigues que li enviïn vestits perquè té ganes de mudar-se i està farta de sentir-se pobra. Llavors sí que trenca una mica amb aquesta imatge, no? tan institucional, però certament no hi ha una dissidència social. Exacte. Com a molt, sí, però en un sentit polític. Sí. Però les correspondències en molts casos, i com és el cas de la Virginia Woolf i la Vita Sackville West, són un espai, com dèiem, de dissidència per dir el que potser no es pot dir en públic, o per fer el que potser no es pot fer en públic, no? Per parlar d'això, evidentment, estem fent ús de l'edició de l'Ela Jaminada, que és absolutament preciosa, sí, que recull les cartes que es van enviar a la Virginia i la Vita, junt amb altres cartes de tercers i fragments de diaris, del 1922 al 1941. Abans de parlar sobre alguna d'aquestes cartes, Anna, em podries explicar una mica aquesta edició que veu editar, quin criteri veu seguir respecte a l'original, una mica com va ser tot això? Sí, serà molt ràpid perquè realment el criteri va ser essencialment, ens va agradar molt, és a dir, la proposta d'editar aquestes cartes en català va venir de la traductora, la Mireia Vidal Conte. Per tant, gràcies Mireia per haver-nos-les fet arribar i haver-nos donat l'oportunitat de tenir-les al catàleg i de poder-ne parlar arreu i avui aquí també. Gràcies Mireia. Partim d'aquesta edició, aquella és la meva càmera, no? Sí. Partim d'aquesta edició a l'anglès, diguéssim, que en realitat ja és una selecció, perquè si veieu, és a dir, tots aquests parèntesis amb punts suspensius que són omissions de fragments, ja són aquí a l'original. Es van escriure més cartes i més llargues. La correspondència, diguéssim, sencera ocuparia bastant més de tros. I aquesta és una selecció. Hi ha cartes que es poden trobar senceres, perquè n'he trobat algun fragment que jo no coneixia perquè no eren aquí. Hi ha com un repositori de cartes, jo diria, no sé si és exclusiu de la Virginia Woolf, però diria que sí. I allà doncs n'hi ha algunes d'aquestes que estan abreujades aquí que són més llargues. Però ens va agradar molt també la nota que llegies de les editores, no? Aquest encolar fragments, no? Aquí ho fan molt bé perquè no només hi ha cartes de les dues, sinó que hi ha fragments de diaris que complementen d'alguna manera coses que les cartes no es diuen, perquè és evident que si sempre vius a llocs molt distants només t'escriuràs cartes, per tant tot el que et puguis dir t'ho diràs per carta, no sé que et truquis, però en el cas d'aquestes dues dones vivien molt a prop gran part de la seva vida, per tant moltes coses no apareixen a les cartes perquè ho viuen en carn i ossos, no? Hi ha converses que no es donen o que se sobreentenen perquè l'altre dia quan parlàvem, no? Em vas renyar tal qual. Llavors els diaris fan, sobretot els diaris de la Virginia, fan molt aquesta feina de contextualització, de dir,
aquest dia la Virgínia va ser amb la Vita i tal, o la Virgínia critica això i això, no? Perquè evidentment que la Virgínia trobi la Vita i el seu marit incurablement estúpids, com diu al seu diari, no ho diu en una carta a la Vita. Total, això just ho estava pensant quan explicaves, perquè dic, els diaris de la Virgínia, sobretot al principi, són boníssims perquè la Virgínia està com criticant, entre cometes, a la Vita i al seu marit. El marit el sol criticar força durant tots aquests anys, com que no era sant de la seva devoció. Però a la Vita al principi com que critica fins i tot la seva escriptura, no? Al principi. Vull dir que jo estava com, hòstia, Virgínia. Bueno, però és que la Virgínia Woolf... el punyal un momentet, no? La Virginia Woolf ho tenia molt, això, i de fet, abans que dèiem de publicar coses o no íntimes, Virginia Woolf escrivia els seus diaris conscient que era possible que s'acabessin publicant. És una escriptura diarística molt literària i molt autoconscient, però el seu marit en va fer una primera selecció, que diria que aquesta selecció del marit està publicada a Viena, si no m'equivoco, que és Diari d'una escriptora, que és tots els fragments dels seus diaris on parlen de l'escriptura, i es va esperar, diguéssim, a publicar els diaris sencers a que tothom de qui raja la Virgínia estigués mort, perquè deia coses molt heavies de molta gent amb la qual ella hi tenia relació. Llavors era com no ho publicarem perquè, pobra gent, no volem que s'emportin aquesta sensació que tenien una bona relació amb la Virgínia, i en realitat ella en deia pestes als seus diaris, no? D'alguna manera. Estim un Leonard, que sí, no, aquí va tenir prou intel·ligència, no? Sí, el Leonard a mi em genera molta tendresa durant totes les cartes, perquè clar, jo m'he muntat la meva pell en el meu cap mentre llegia aquestes cartes. La frase aquella de no hi ha dues persones que puguin ser més felices que tu i jo hem estat, alguna cosa així, ja t'explica molt bé, no? El tipus de persona que devia ser Leonard. Sí, ens agrada. Sí, no? No t'agrada, No, sí. A mi Leonard Woolf em sembla una persona molt interessant. De fet, per contextualitzar les cartes i sobretot la mort de la Virgínia, hi ha aquest llibre editat per Calcarrer, La mort de la Virgínia, on és una part de l'autobiografia de Leonard Woolf on contextualitza els últims dies de Virginia Woolf, tant, diguéssim, a nivell global, parlant de la Segona Guerra Mundial, etc., com parlant de la salut mental i física de la Virgínia i de la seva vida quotidiana a Rodmell, que seria com el seu exili particular perquè van haver de marxar a Londres pels bombardejos, no? Però sí, jo crec que evidentment era una relació molt particular, bastant inclassificable, jo crec, perquè estaven casats però no tenien una relació, diguéssim, de matrimoni a l'ús convencional, igual que no la tenien la Vita i el seu marit, però sí que, evidentment, com que Virginia Woolf era una persona amb una salut, diguéssim, mental i de retruc física a èpoques fràgil, hi ha una certa protecció o sobreprotecció, l'entenc jo al Leonard, perquè jo sóc molt així, però ara Virginia va haver d'insistir molt, per exemple, per tornar a viure a Londres cap als inicis dels anys 20, perquè Leonard pensava que se sobrecarregaria d'activitats socials, perquè si una cosa era Virginia Woolf, a les cartes es veu, però no parava. No? La Vita sempre la veiem com, la viatgera, tal qual. No, aquesta senyora va anar a Pèrsia perquè el seu marit era a Pèrsia. Però ella era molt més casolana que la Virginia Woolf, que realment era una velleta social, no? D'alguna manera. I aquí sí que veig com aquesta figura molt de cuidador, que és entendridora, però alhora no sé fins a quin punt també és una mica castradora, no? Llavors jo tinc aquesta ambivalència cap a la figura de Leonard Woolf, però el respecto molt com a marit de la Virgínia, com a company, diguéssim, com a company de vida intel·lectual de la Virgínia i com a intel·lectual de propi dret, perquè ell va tenir una carrera, diguéssim, més al cantó de l'assaig, política, no? Fundar les Nacions Unides, etc. Vull dir, era una persona molt sòlida en el seu àmbit, però evidentment Virginia Woolf ha acabat sent molt més coneguda que ell. Sí, totalment. Sí, a mi... No, aquesta part d'ell no la coneixia. Sí que sento que en general a la Virgínia, la pobra, li passava força això d'aquesta sobreprotecció molt, no? També quan està malalta i està amb els mals de cap, que no la deixen sortir durant molts dies, que ho entenc al principi, no? Però que passa sovint que és com, penses, ai, pobra, ves fora a tocar gespa una mica, que també t'anirà bé pel mal de cap que tens, pobre, no sé. Però sí, em genera tendresa una mica, també per
m'agraden molt, clar, s'ha de contextualitzar, ja ho deies tu, la Virginia estava casada amb en Leonard Woolf i la Vita Sackville West estava casada amb en Harold, que ara no recordo, Nicholson, que era un diplomàtic, però els dos sabien la relació que tenien, més o menys, la Virginia i la Vita, tot i que al principi la Vita en diverses cartes li diu al Harold que no està enamorada de la Virginia. I que mai la podria veure d'aquella manera. Exacte, que veus tu. La carta que li envia després a la Virginia és com la carta d'amor més maca que has llegit a la teva vida. Si tu dius la veritat, amor. Exacte. Si tu dorms millor la nit. Pensant això, exacte. Per això dic que a vegades les cartes són un acte de performar coses que no són veritat. Com per exemple en això, clar. Sí, però després veus amb la Virginia i l'Evita que hi dius no, està clar. I ja cap al final ja tothom ho sabia una mica més, fins i tot la germana de la Virginia, la Vanessa, li pregunta com en un moment i t'allites amb dones, tipus, com és? T'agrada? Sí. Saps? I ella, a la farmàcia cridant. Sí. I ella, sí, que sé què passa. Volia comentar algunes de les cartes, alguns fragments. He escollit molts. Jo ja aviso, potser no cal que les comentem pots fer tots. Això d'una plata d'enciam per triar quines llegeixes, perquè n'hi ha bastantes, Sí. Ja, sí. Mira, llegiré alguns que... D'acord, vinga. Mira, per començar llegiré un que parla sobre les pròpies cartes i m'agrada molt per començar perquè la Vita li escriu a la Virginia una carta, ara si no recordo aquí, és del 18 de setembre, és de l'inici, no sé, crec que és el 1924, i li parla en diverses cartes sobre el fet d'enviar-se cartes, en dues crec sobretot. En aquesta diu: quins intermediaris tan dolents que són les cartes. Tu llegiràs això a la llum del dia i tot tindrà un aspecte diferent. Crec que sento la nit amb una intensitat tan punyent com tu sents la desconnexió entre els éssers humans. Una d'aquelles conviccions que són tan personals, tan nítides, que fan mal. Em sembla que només començo a viure després de la posta de sol quan apareixen les estrelles. Bé, sobretot és aquesta primera part que diu que les cartes són intermediaris molt dolents, com per aquesta cosa de ha passat el temps i ja estem en moments diferents quan tu llegiràs aquesta carta. Sí, la persona que soc jo quan t'he escrit aquesta carta no és la mateixa persona que soc quan tu la reps. Exacte. T'han passat tantes coses de pel mig. Et puc contribuir una cosa a aquesta carta? Perquè hi ha un llibre que tenim pendent de publicar al setembre, justament escrit per la Vita Sackville West, i a la seva introducció és un llibre sobre el seu viatge a Pèrsia per trobar-se amb el seu marit, i parla molt sobre les cartes perquè evidentment durant el viatge em va escriure moltes de cartes, sobretot a Virginia Woolf, tot i que no ho diu en cap moment. Que fort. I diu: potser les cartes tenen algun defecte intrínsec. Per començar, no són immediates. Si avui escric a casa i dic, i de fet és ben cert, us escric aquestes ratlles mentre ressegueixo la costa al Balutxistan en vaixell, per mi tot plegat és extremament vívid, perquè tan sols he aixecat els ulls del paper perquè es tornin a marar del to rosat dels penya-segats sota la llum matinal. Tanmateix, quan el destinatari de la meva carta l'obri a Anglaterra d'aquí 3 setmanes, jo ja no seré davant la costa del Balutxistan. Potser m'estaré passejant en taxi per Bagdad, o llegint mentre viatjo un tren, o dormint. O potser m'hauré mort. Conjugar els verbs en present ja no té cap sentit, no? És una mica en la línia que tu deies, però a més li afegeix un altre inconvenient a les cartes, que crec que les dues estareu molt d'acord amb això, i diu: no és l'únic inconvenient de les cartes, no n'arriben tantes com ens agradaria. Quan rebem una carta que hem estat esperant amb candeletes, n'hauria d'arribar una altra d'immediat per contrarrestar el buit que ens aclapara quan els plaers agònics de l'anticipació donen pas a la satisfacció, que ens deixa més aviat freds. I després diu: quan per fi arriba, estripem el sobre amb impaciència, en deurem el contingut. I ja està, punt i final. S'ha acabat tot en un batre d'ulls i encara ens hem quedat amb ganes de més. La carta ens ha dit massa coses, o potser massa poques, perquè quan arriba, una carta ens pren tota una regió secreta de la nostra existència. De fet, l'única on podem assaborir l'autèntic plaer de la vida, la regió de la imaginació, creativa i proteica. El vent de la realitat dels fals núvols i les esplèndides siluetes d'aquell cel gloriós. I és que anhelar el paradís és viure-hi, una cosa ben diferent d'arribar-hi de debò. No? A mi aquesta m'encanta, aquest fragment. Les cartes, d'alguna manera, no acaben mai de complir. És més l'anticipació de
m'ha arribat una carta, o t'ha arribat una carta i te la guardes com aquella presa de xocolata, no? Que això també és una imatge que fa servir la Vita o la Virgínia en algun moment, no? Me la guardo així per llegir-me-la. Però clar, quan t'has menjat la xocolata ja... Ja està, ja he acabat. Què faig? Clar. Perquè és el dir què hi haurà dins d'aquesta carta, què em dirà aquesta persona, i tu imagines... l'expectació. Exacte, aquesta expectació que ràpidament... I normalment amb les cartes a mi mai m'ha passat que em decebi, de dir, tenia moltes expectatives. No, mai, però penses, ara he d'esperar fins que arribi una altra carta. Ara he de contestar jo. Exacte. I després que em torni a arribar, o sigui... Clar, jo crec que no és que la carta sigui insuficient, sinó que et desprens d'aquest sentiment d'il·lusió i anticipació, no? D'esperar alguna cosa. Sí. I a mi em passa a vegades quan he enviat alguna carta i em va passar un cop amb tu, ho vaig comentar, dic, on serà la carta que t'he enviat? No? O sigui, per on estarà viatjant? I podries posar un GPS. Clar. Un AirTag. Exacte, qui l'ha tocat? Qui no sé què, saps com? I per on pararà? Jo fa uns dies que te la vaig enviar, per què no t'ha arribat encara? No? Em passava com això i també tu a Galícia jo m'ho imaginava molt de dir, per on estan en aquesta carta? Sí. Saps? Perquè a més triguen dies, Triguen dies. O sigui, a mi la teva trigava com una setmana. L'última que em van enviar, la van enviar el 29 de març i em va arribar aquest dissabte, em sembla. Divendres a dissabte, vull dir, una setmana ben bona. Sí. Ostres, però d'una punta a l'altra d'Espanya no es tarda una setmana. Clar. Per on haurà anat? Quin recorregut haurà fet? Ha estat molt de temps Esperant. esperant. Sí, a mi m'encanta aquesta Sota idea. d'altres cartes o era de les de més amunt? I no ho podrem saber mai, però m'encanta imaginar-me la carta allà com amb potes allà. Et genera tanta tendresa, però perquè realment és una part d'una persona que t'estima i que t'està enviant aquesta part d'ella. Sí, totalment. No heu pensat mai, ara mateix al món, quantes cartes hi ha en trànsit i què diuen i quins missatges porten, saps? Sí. O sigui... M'agradaria molt treballar de repartidora de cartes. Però deu ser força avorrit, no? No, però o sigui, m'agradaria comprovar-ho durant un dia o dos, saps? O sigui, no durant anys, però viure l'experiència, saps? Ja. Imaginar-te... Exacte, jo crec que em passaria la vida com imaginant-me què hi diu en aquesta carta, o mirant com, mira aquests sobres de colors i quina lletra més mona, o aquest dibuixet, no? Sí, clar. Jo crec que seria això, que miraria una carta i diria, això deu ser una carta d'amor, això és una carta d'una parella que ho està deixant, això és una carta d'un avi al seu net. Saps? Em faria com les meves pel·lícules. Clar, com just l'Anna em va passar una post d'Instagram on una noia, ara no me'n recordo ni com es diuen, però que s'enviaven cartes amb una amiga cada dia. Cada dia, sí, perquè és una noia, li n'hem parlat a la Mònica, de fet la van entrevistar l'altre dia a la ràdio, no recordo a quina emissora, però ella explicava que ella tenia un projecte de demanar a gent que li escrivís cartes que ella no llegiria mai. Sí. I aquesta senyora en concret li va dir, val, te n'escriuré una que no llegiràs mai, però a canvi te n'escriuré una cada dia que sí que llegiràs i tu me la respondràs, no? Llavors fa, no sé si més de 20 anys em sembla, més de 20 anys. Que s'escriuen una carta diària. A mi això em va fascinar, no sé si seria capaç jo d'escriure una carta diària, però a la vegada de dir què deuen pensar els repartidors, no? Jo segur que diria, són amants. Jo acabo de pensar que soc molt catalana, perquè el primer que he pensat és quants diners s'han gastat en segells al llarg de 20 anys. Clar. Perquè baratos no estan ara mateix els segells. No estan baratos. Tampoc són tan cars com jo m'imaginava abans de començar a enviar cartes, però... No són cars. La Mònica ha començat, quants de sobres, quant de paper, quant de tinta he gastat. No, però perquè penso, si abans un SMS ja em semblava... O sigui, si comprimíem molt els SMS perquè valia diners, com és que no donem el valor a que una carta també val diners? Perquè jo me'ls gasto els que faci falta per enviar una carta. Sí, ja. Però estic d'acord, Però que també, o sigui, val més diners? Sí, clar. Un segell, un SMS. I si envies un segell fora d'Espanya, com és el meu cas fa poc a Itàlia, és més car. Sí, no, jo vaig treballar en un estanc durant temps i llavors m'agradava molt quan et venia una senyora gran, normalment perquè eren iaies, els que enviaven cartes i deien, nena, dona'm un segell per tal lloc, per l'altre, i tu havies de mirar... Tarifa A o tarifa B? Sí, tu havies de mirar els llocs de les tarifes i vale, és aquest segell, on has de posar 3 perquè funciona així, o sigui, havies de fer com els teus jocs, el teu Tetris de segells. Són molt lletjos, els segells, però... Són lletxíssims. Superlletjos. Lletxíssims. Jo em vaig comprar per enviar-li cartes a la Jana, perquè feia molt temps que no enviava cartes, i em van tocar uns segells commemoratius de l'11M, que vaig dir, que tècnic. Uau! Sí.
Tornant a la idea aquesta, és que som Ens fantàstiques. n'anem tant del tema, Ja, m'encanta. és que jo ja sabia que això passaria, he de però dir que els m'encanta. apoyers ja estan acostumats. Sí, sí, D'acord. sí. Quan vaig llegir això, just estava contestant una carta versió mail i just vaig recuperar el fragment del que li deia per aquest episodi. I jo li deia a aquesta persona, m'agrada llegir el que em dius sobre aquesta correspondència, ara no recordo, crec que les cartes del verano de 1926, crec pensar que em referia, i em fan pensar en el que diu la Vita de Virginia, les cartes són el dimoni, ignoren Einstein i estan sotmeses a una cosa tan fal·laç com el temps. En una altra carta també li diu 15 intermediaris tan dolents que són les cartes, tu llegiràs això a la llum del dia i tot tindrà un aspecte diferent. I jo deia, tot i que la Vita m'encanta i és molt assenyada en pràcticament tot, en això no hi estic d'acord. El temps es dilueix a través de la correspondència, es posa en espera o esdevé el que veritablement hauria de ser el temps, un no res, li deia jo a aquesta persona. I m'agradava molt just pensar que això fa bastant de temps, mesos, que vaig enviar aquest mail i ara estem recuperant aquesta idea ara i com el temps realment és una cosa que es dilueix, perquè estic connectada ara a aquesta carta que es va enviar el 1924, que li va enviar a la Virginia, que tot el temps entre que s'enviaven aquestes cartes i ara ho recuperem i aquest mail, no? Com tota aquesta cosa de temporalitat em fascina. Però al final jo crec que és com aquest podcast, no? Que abans deia, ui, és que ens n'anem un xic per la... no? Sí. Divaguem molt, no? I és com un... Bueno, jo crec que totes les converses tenen aquest poder, no? I les cartes no deixen de ser una conversa. Crec que vaig llegir una cita d'Erasme de Rotterdam que deia alguna cosa així com que les cartes eren una conversa entre amics absents. Vull dir, que sempre fan això, no? Les converses, sigui en format podcast, sigui en format carta, no? Aquesta manera de dissoldre, no? Com que la comunicació, quan la comunicació estàs present en aquella comunicació, no? I t'aboques a aquella comunicació, d'alguna manera el temps deixa d'existir i l'espai deixa d'existir. I ara som a Blanes, o podríem ser a Tordera, i podríem ser a Girona, o podríem ser a Teheran, i estaríem tenint aquesta conversa, no? Bueno, Teheran no, ara mateix no, el que sigui. Però jo crec que és aquest poder, no? De dir, són temporals i les tornaràs a llegir d'aquí 10 anys, aquestes cartes que has rebut aquest any, i tindran una altra lectura, potser perquè tindran perspectiva, però seguiran sent aquest no temps, no lloc. Exacte, és que, i per mi el temps hauria de ser així. Bueno, per què dic el mateix del temps que cada fotocamisa? Jo les veig una mica com una mena de màquina del temps. No? En el sentit d'aquí 10 anys rellegiràs les cartes que ens enviàvem i val que les veuràs des d'una altra perspectiva, però per un moment, ni que sigui un moment, tornaràs a aquell moment en què vas rebre o en què vas escriure. Clar, no? I tornaràs a veure la imatge de tu, és com veure una fotografia, no? La imatge de tu que eres quan vas escriure aquesta carta. Sí, totalment. Hi ha una cosa que m'obsessiona d'aquestes correspondències que són com les petites marques o coses que es troben de les cartes, com per exemple en un moment la Vita al seu diari diu, fa una entrada i en un moment fica la Virginia s'ha quedat o una cosa així i fica un signe d'exclamació sobre encerclat. I s'explica a la nota a veu de pàgina que era una de les maneres que tenia per marcar un moment íntim que havia tingut amb la Virginia, no? Una trobada íntima, o que també a vegades ho feia amb una X. I m'encanta aquesta idea, justament això no és en una correspondència, és en un diari, però de marcar petites coses, no? En aquest cas que dissidents que no pots escriure simplement, potser en el diari perquè pugui passar i tenir partits, no? Ara aquesta exclamació voldrà dir aquesta cosa, una X voldrà dir això, i que crec que fins i tot amb el seu marit també ho tenia com acordat, no? Com si fico aquesta cosa vol dir aquesta altra, les no? paraules secretes, no? Paraules secretes que volien dir... Que de fet a les cartes entre la Virginia i la Vita hi ha una cosa que em sembla com molt íntim i alhora que s'assembla una mica això de les paraules secretes, que és les maneres que tenen de dirigir-se l'una a l'altra, no? Aquests mots, diguéssim, íntims, i que moltes vegades redirigeixen l'estima o els gestos, diguéssim, físics de l'una cap a l'altra, com elles tenien gossos i les dues, diguéssim, els gossos se'ls estimaven moltíssim i eren molt importants,
i en algunes cartes una a l'altra li diu la pinca et llepa afectuosament, no? Que és una manera de redirigir, de dir... no? El que tu faries, doncs t'ho fa... Exacte, Sí. m'encanta. O a lo d'en Poto. Oi, sí, s'inventen com alter egos, i llavors la Virginia té un alter ego, Que és en Poto. que és en Poto, que és un mico, una espècie de primat així molt petit. Sí. I llavors és com que en Poto està gelós i tal, i, no? Coses Clar, per que no potser dir-li no dius tu. directament, no les pots dir. Fins i tot en una carta íntima no les pots dir. Imagina't. Sí. T'inventes subterfugis per acabar arribant a dir allò, sense Clar. dir-ho literalment. Sí. I a vegades diu, en Poto diu això, però la Virginia diu això altre, no? O tal, però com, clar, però en Poto ets tu o a vegades la Virginia acaba les cartes com una B baixa i una P, o Virginia i Poto, com coses així, que aquests jocs o aquestes petites, que no eren una broma interna, però aquestes coses internes, aquests codis que, com sempre, aquest llenguatge que has creat amb una persona... parlant del mateix. És que literal. Doncs no, que només amb aquesta persona tens em fascina i també em fa palès tota aquesta dissidència que a través d'aquestes cartes podien viure i que no la podien ni viure plenament, que havien de fer aquestes coses, aquestes marques, que per poder mig relacionar-se d'una manera amb més normalitat, entre cometes. A mi això em va obsessionar completament. És que podria dir tantes coses d'aquestes cartes. Ara aniré a la pàgina 95. Ui. A veure, aquesta carta és una carta de la Vita en Harold, a sobre que parla de la Virginia. És el 28 de juny a Longbarn, li diu no en tinc cap embolic, i aquí es diu en l'original Maddles, el terme que feien servir Vita i Harold per referir-se a les seves aventures amoroses. S'està referint a un embolic, una aventura. La Virginia no és un embolic, exactament. És una dona enfeinada i prudent, però m'estima de debò i vaig a dormir amb ella a Rodman. Això no és ben bé un embolic. Que m'encanta perquè realment tampoc està mentint, perquè ben bé no era un embolic, això. No. Era molt més que un embolic. O sigui, i molt més que una situationship. Sí, era d'aquelles coses que costa de definir, no? Que no acabes de ser una parella, però tampoc és només una mica en dreta cuixa. És un amant. Jo estic molt a favor de recuperar el terme amant. No, que Totalment. és això, és més que una mica en dreta cuixa. I amor, ens estimem. Però ho dius no a les és una notes, parella. de fet. Clar. Som amants. Exacte. És que l'Anna a la nota diu com alguna cosa de similar a... Que són dos amants, són Sí, dues exacte. persones que s'estimen, no? Exacte. Doncs ja està. I és tal qual, això. De fet, l'original es diu Love Letters, és a dir, cartes d'amor, però en algun moment algú m'havia dit home, però no és una mica tendenciós cartes d'amor? No estàs venint aquí com que hi ha una història d'amor? És que hi ha una història d'amor. Clar que hi ha una història d'amor. I és evidentíssima, part. Vull dir, el fet que no fossin una parella a l'ús, el fet que no compartissin, diguéssim, els rituals que compartissin la majoria de parelles, cosa que Virginia que la Virginia i el Leonard no feien, i la Vita i en Harold en algun moment sí, perquè van tenir dos fills, però en general tampoc, i vivien separats, i un feia, no? O temporades separats. Vull dir, però l'amor, i jo crec que aquí hi ha la dissidència d'aquestes cartes, no? L'amor té moltes cares, no només una, no? I per això crec que... Jo vaig dir, home, és clar que són cartes d'amor, i de desamor també, perquè hi ha moments durs, no?, en aquestes cartes, però jo crec que precisament aquestes coses que dèiem, no? Aquestes coses que potser no es poden dir ni tan sols en una carta d'amor, segons en quin... Però trobem la manera de fer-les arribar, encara que sigui amb paraules secretes en una carta íntima d'amor, tantes maneres. Llegia que a l'edat mitjana, evidentment només les dones de la noblesa i encara unes quantes només, que eren les que estaven alfabetitzades i per tant podien escriure cartes, doncs que les cartes i els brodats o els teixits eren les dues maneres que tenien les dones d'expressar una mica la seva intimitat, no? I de dir coses d'elles que
que en l'esfera pública ni es contemplaven, no? I d'alguna manera, doncs, sí, com petits racons, com petits espais de creativitat on expandir una mica el teu ésser que en l'esfera pública havia de ser molt contingut. No? Totalment. I per acabar de la selecció que he fet, hi ha algunes que per mi són literalment sexting, Sí, de dir, això és sexting, tal qual. Sí, llegeixo 2 fragments que per mi va ser... Noies, marxo? O sigui, no puc estar... Bueno, estic interrompent alguna cosa, em sap greu. T'ho juro. Hi ha un moment que diu, crec que a la propera vegada estaria molt bé tenir la marsopa al meu bany. Clar, això també té com context, com coses que es deien l'una a l'altra. Blau acer, freda com el gel, molt amorosa. Hi ha gent que prefereix els dofins, jo no. Conec un dofí dels del Mediterrani que va destrossar un banc d'ostres sencer. Una bèstia lasciva, aquesta. Punts suspensius. Clar, això li diu la Virgínia a la Vita. Per mi, jo vaig apuntar literalment sexting en aquesta pàgina, que potser no és tan evident, no? Perquè ho fan com amb aquesta cosa... Sí, és dir-ho tot sense dir res, no? Exacte. Però hi havia una altra... Posar uns punts suspensius. Sí. I ja està. Hi ha una que, de fet, és tal qual uns punts suspensius perquè diu la carta de Virgínia del 5 de desembre comença dient, què et sembla si vinc dissabte a la nit? Sembla que és l'única possibilitat, fes-m'ho saber. Diu alguna altra cosa i després diu, em diries si et truqués per preguntar-t'ho que m'estimes? Si et veiés, em besaries? Si fos al llit, punts suspensius. I després diu, estic entusiasmada amb Orlando aquesta nit, m'he estat ajaguda al costat del foc mentre ideava el darrer capítol. Són presidentes del Club de Gaudidores. Totalment. O sigui, a mi m'encanta imaginar-me a la Virgínia escrivint em besaries? És que a més me l'imagino com estirada al llit amb els pauets així movent-los, com un adolescent. Sí. I després, ara pensaré un capítol d'Orlando perquè clar, no sé què. A Orlando, de fet, hi ha moltes imatges que remeten a la Vita i perquè Orlando sí, perquè expliquem-ho, sí. Orlando és un dels fills de la Vita diu que és la carta d'amor més llarga de la història de la literatura. Si bé aquí Virgínia explica que d'alguna manera ella pensa prendre certa venjança perquè Vita se'n va amb altres que no són ella, perquè la Vita tenia necessitats físiques que la Virgínia no tenia, llavors a la Vita se li quedava curta el tipus de relació que tenien elles dues. Tot i que també tenien... Sí. Bueno, no sabem ben bé en quin moment com es materialitzava aquesta intimitat. Però a Orlando hi ha com unes certes paraules que es repeteixen. En un moment Orlando diu, no sé com és en el català, però en anglès diu life, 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 vida, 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 que en llatí és vita, vita, vita. I una altra de les paraules que més es repeteix, que a mi m'agrada molt aquesta escena, és ecstasy. Ecstasy, she cried, algo així. Ecstasy, no? Com un moment que repeteix moltes paraules, i una és èxtasi i l'altra és life, vida, vita. I a mi això em sembla increïble, vull dir, entenc que la meva ment no privilegiada no hi ha arribat sola, aquí he llegit molts de papers sobre la relació entre elles dues i l'Orlando i les cartes, però vull dir, per això jo crec que és cert que Orlando és una carta d'amor barra venjança, barra amor, barra gelos, no? Perquè en realitat és la Virgínia és una imaginació, no? O una reinvenció de coses que no han pogut passar, no li han pogut passar a la Vita, però tampoc no li han pogut passar a ella amb la Vita, i d'alguna manera la reimagina, no? I la reinventa i li dedica a ella. Vull dir, al final és una carta d'amor. Sí, és una carta d'amor totalment. De fet, li acaba regalant el manuscrit a la Virgínia, a la Vita, perdoneu, la Virgínia li regala a la Vita, i també m'agrada molt perquè, bueno, la Vita aquí, no la llegiré, però en aquestes cartes trobem la lletra que li va enviar a la Vita després de llegir Orlando, que se'l llegeix d'una tirada, i m'agrada molt perquè hi ha un moment que quan està acabant Orlando li diu com no és... La Virgínia li diu a la Vita com ara no sé si ets real, have I made you up? Sí, ets real, t'he inventat, no? Exacte, o t'he inventat, que a mi m'encanta això, petita referència a
All Too Well, 10 Minutes Version, el Oh my curt, God. al principi del curt, la Sadie Sink li diu al Dylan O'Brien, Is this real, no? Is this real? Have I made you up? O Sí, algo així. sí. I dic, Bueno, però perquè és la sensació... O sigui, jo en el curtmetratge ho interpreto molt com la sensació aquesta de estic visquent pràcticament un somni, no? De tan enamorada que estic i tan embafats que tinc els sentits que em sembla que estic visquent un somni quan realment simplement és amor. Clar, la idea que tinc de tu és la meva idea de tu i he imaginat aquesta versió i clar, imagina't a la Virgínia escrivint com pensant en la Dita, aquest Orlando, de dir hi ha coses que són el que crec que són d'ella però altres són ficció, i llavors ara qui ets tu? I després la Dita li respon com no em diguis això, vull que em pensis com a viva i com a tal i que sóc aquí, no sé. Però m'encanta com aquest moment. També jo crec que abans les cartes no tenien aquesta, diguéssim, evidentment sempre han tingut aquesta dimensió que dèiem de la presència, no? Però jo crec que ara, que tot és efímer, no? Que dèiem, la Mònica m'ho deia abans, és que clar, si en algun moment la Jana i jo som famoses i ens publiquen què es publicaran? Àudios d'amor? Whatsapps d'amor? Saps? Hauran de transcriure els àudios que ens enviem? No? I si s'esborra l'historial dels Whatsapps, què? Ja està. Déu. Millor. No, sí. Bueno, hi ha parletos al nostre xat. És veritat. Que podríem passar la història. Però vull dir que a més hi ha certa immediatesa, no? I que a vegades, per exemple, quan la Vita va de viatge a Pèrsia, li fa unes cartes, per mi són de les cartes més boniques que hi ha, les cartes que la Vita li envia a la Virgínia, perquè a més la Vita té moltes ganes d'impressionar la Virgínia literàriament. Sí. Llavors li escriu unes cartes precioses des del seu viatge, descrivint li fa aquesta carta alfabètica des d'Egipte, no? Però també li fa una carta on ella s'imagina que la Virgínia era un planeta i que ha esclatat a 1000 bocins i que un bocí ha anat per aquí i l'altre allà, no? Tot molt descriptiu. I barreja aquesta imaginació dels trossos de la Virgínia escampats amb escenes reals del que ella vivia a Teheran, no? del Palau Reial, etc. No sé on volia anar a parar. Sí, la presència, no? Que dèiem, hosti, és que potser ara jo me'n vaig de viatge tornem-hi, Teheran no és bon exemple, però me'n vaig de viatge a algun lloc i a vegades potser en comptes de dedicar-me el temps a fer una carta o d'escriure-ho, envio una foto i ja està. I aquí es queda tota la meva experiència que et comunico a tu, no? Amb una imatge. Llavors, el fet de prendre's temps per escriure una cosa físicament, com diria la Mònica, invertir en segells, en sobres, en paper, en tinta, per fer-li arribar a algú una cosa que avui dia es podria fer arribar de manera molt més immediata i més efímera, per àudio, per imatge, per un WhatsApp abreujat, etc. Això ja és un acte de dissidència, no? És a dir, ja no només el contingut, sinó el fet mateix d'escriure cartes, avui dia ja és un acte de dir no, aquest temps l'inverteixo en fer una cosa física, en fer-te arribar un tros de mi fet, diguéssim, amb lletra, diguéssim, que m'ha fet moure el canell, que m'ha obligat a seure en un escriptori, a comprar, a fer la previsió, he de comprar segells, he de comprar sobres, se m'han acabat els sobres, els he d'anar a comprar. Tot aquest ritual, que té una carta que no té el WhatsApp normalment, per mi això, en els temps tan superaccelerats que vivim, és dissident total. És revolucionari, és anar contra el sistema. És anticapitalisme. És anticapitalisme. Total. Que penso que hem d'acabar així. Sí, i punt. I deixem anar la bomba. És la millor manera d'englobar el que volia ser aquest episodi, perquè penso que si no seran 3 hores i mitja d'episodi. Sí, ja portem. Però m'encanta. També deixem aquest episodi amb la promesa de tornar a parlar d'això. Sí, aquí ens han deixat com molts llibres. Ens hem deixat molts llibres. Hi ha molts universos epistolars. Sí, per tant, fem aquesta promesa de que recuperarem això, recuperarem també la idea de com escriure una carta, que és una cosa que ens feia molta gràcia parlar-ne també, i penso que anem a les obsessions i tanquem una mica això. Anna, tens alguna obsessió així, alguna cosa que últimament et rondi pel cap? Si no, mentrestant pot començar la Mònica i et donem un moment per pensar. Vinga, sí, que comenci la Mònica. Jo aquest mes m'he obsessionat amb el joc de Claudators, que me'l va descobrir l'altre dia el meu germano. Quin joc és aquest? És
per mi entra en el mateix univers que el paraulògic, els mots encreuats i aquestes coses. Vale. És bàsicament una cita literària que està incompleta. Llavors tu l'has de completar a partir de pistes. Són pistes semblants a les dels mots encreuats. I M'encanta, això, no? on és, Es això? diu Claudators. Està A internet. A internet. Sí. Però és una pàgina o és una app? És una pàgina. Vale. No sé si també tenen pàgina l'app. web. No sé si també hi ha l'app. Perfecte. Però tu, sí, escrits entre Claudators hi ha pistes, llavors tu has d'anar resolent aquests Claudators fins que et queda tota la cita literària. I cada dia en surt un de nou. I és en català? És en català. Clar, bueno, sí, clar. I és que jo que estic obsessionada amb els mots encreuats, però molt obsessionada. L'altre dia vaig aconseguir fer la màxima puntuació als mots encreuats, o sigui, resoldre'ls tots d'una tirada sense comprovar ni un fallo. Crec que va ser el pic de la meva vida. Llavors descobrir això m'ha encantat. D'altra banda, m'he obsessionat amb l'últim capítol, penúltim capítol de Club Tàndem sobre Ausiàs Marc i en especial sobre el senyal que utilitza ell per parlar de la seva estimada, que és plena de seny, que em sembla que és tenir una mala llet, perquè efectivament aquest bon home li encantaven les dones, li encantava viure la vida, no? Per tant, estar enamorada d'aquesta persona no era la cosa més assenyada del planeta. I d'altra banda, efectivament estar enamorada no és una cosa assenyada, no? Perquè sembla que a vegades l'amor i el seny no poden coexistir. Llavors, per mi, utilitzar plena de seny per referir-te a la dona que estimes és tenir molt mala llet. I m'agrada. Ja li escau, com Sí, dir això. certament. Ja me l'imagino així una mica, Ausiàs Marc. Seguim. Ara us faig recomanació que sapigueu que al Caixa Fòrum de Girona hi ha una exposició sobre la botànica en l'art on porten quadres del Prado, que és absolutament preciosa, em mor de ganes d'anar-la a veure. Anirem juntes, farem cita amb la Mònica. Sí, l'he mirat una mica com així a la web i tal, però no l'he anat a visitar i anirem de cita amb la Jana. Potser ens trobem allà. Que ja es va inaugurar a finals de març i em sembla que serà fins a finals d'agost. És a dir, teniu temps de sobres per anar-la a veure. I ja, finalment, m'he obsessionat avui amb una sèrie de la BBC que es diu The Other Bennett Sister, que parla sobre la Mary Bennett d'Orgull i Prejudici, que tant en el llibre com en les pel·lícules és la gran oblidada, pobreta, o sigui, ronda per allà, però pràcticament no té història, i ara la BBC n'ha fet una adaptació sobre la seva vida que és tan tendra. És una mica com els Bridgerton, però amb molta més, o sigui, molt més acurada a nivell històric. On es pot trobar? Definitivament no l'he trobat en una web pirata. Perquè, de moment, ja us dic, és anglesa, llavors a la BBC està a la televisió pública, s'hi pot accedir, a Espanya encara no ha arribat, em sembla que arribarà a través de Movistar Plus, però diria que encara no hi és. I jo sé que no es pot trobar en una web pirata, per tant, si algú necessita, que m'obri per DM i parlem sobre com no es pot trobar a Espanya. Molt bé, perfectíssim. Jo m'he obsessionat molt aquest mes amb la segona temporada de Pitt, que és una sèrie que es troba a HBO sobre les urgències d'un hospital, li diuen el Pitt, i han tret ara la segona temporada fa poc, però jo la vaig començar i no em va agradar el primer episodi, però aquestes festes l'he tornat a veure, he dit, li dono una segona oportunitat i m'he enganxat, o sigui, no podia parar de mirar la puta sèrie, perquè és molt bona, perquè un episodi és una hora dins urgències, llavors és un sol dia a urgències la temporada. I a mi, com que sóc una tia que li agrada molt l'anatomia de Grey, llavors a mi el que tingui a veure amb hospitals, no sé per què, em funciona moltíssim. A mi em passa amb les sèries de policia i de forenses. I més He passat per aquí. Més si són aquelles 2000eres que és tot propaganda dels Estats Units. Hawaii 5.0. Bones, El mentalista, Castle, tot això. Jo això pel cul també. Sí, em funciona molt bé. Que després estic paranoica i he de tancar la clau, o sigui, la porta amb clau i amb el llisquet i tota l'estona penso que ha entrat un assassí a casa. Sí. Però igualment me les passo. Però a mi em passa amb els hospitals que em donen confort. Em passa molt amb Grey's Anatomy. Em dona molt de confort. És com la meva sèrie de confort. I no és una sèrie molt intensa. Per molt malament que estigui jo, aquesta gent està pitjor. Literalment, Meredith Grey està pitjor en qualsevol moment que jo. Llavors dic, molt bé. I després m'he obsessionat una mica, justament avui també, amb l'episodi de la infidelitat d'Àngel Guimarà, just, que ha sortit aquest mes. El de Club Tàndem. El de Club Tàndem, perdoneu, sí.
I m'ha encantat perquè en un moment, en la part aquesta que parlen com d'obsessions i com relacionen el tema amb altres coses, parlaven de Sally Rooney i del llibre de Conversations with Friends. Clar, és que de cop... I clar, Toca era el molt a meu prop de món, casa, això, saps? tocava molt a prop, que m'ha fet... Volia ser-hi allà perquè no m'estava agradant com ho estaven dient, dic, això no és així, brutal, saps? He tingut un punt de dir, no toquis el meu bebè. I com fa poc vaig tornar a veure Conversations with Friends, l'adaptació a la sèrie, que cada vegada m'agrada més. O sigui, és com al principi em vaig enfadar molt amb l'adaptació, perquè sí que està fatal adaptat, hi ha coses canviant del llibre i tenir, saps? Com aquest moment de lectora de dir no, has canviat això del llibre, i cada vegada m'agrada més i m'he obsessionat molt amb això i amb la idea aquesta d'infidelitat i dels límits de les infidelitats i tot això que també es veu molt al llibre de Conversations with Friends. És que això és un meló. El meló de la infidelitat és un meló que a mi em fascina molt. Jo estic, o sigui, per mi una de les coses sagrades de qualsevol vincle, sigui una parella o sigui qualsevol altre tipus de relació, és, abans que passi res, hem de tenir una conversa de on està el límit. Per tu, què és una infidelitat? Què et fa sentir còmode? Què no? M'és igual si és una conversa superincòmoda, m'és absolutament igual. Ens asseurem, farem un cafetó i parlarem d'això. I crec que no es fa tant com s'hauria de fer. Efectivament. I per això les coses... I per això les coses surten com surten. Sí, totalment. Llavors, molt a favor de tenir aquestes converses. Sí, i de parlar d'això, i perquè com elles deien en l'episodi, el que tècnicament és una infidelitat, moltes vegades no ens sabria tant de greu com una altra cosa que no és una infidelitat considerada, no? Ficaven l'exemple d'aquesta pel·li de The Worst Person in the World, que en un moment es troba la protagonista amb un altre home i els dos tenen parella i testegen una mica com els límits de la infidelitat, però tot dient, no, això no és posar les banyes a la nostra parella, i d'elles deien, això és molt pitjor que fotre-li les banyes, o sigui, prefereixo que follis aquella nit amb aquesta persona que no que comencis a fer com aquestes coses, no? Aquests jocs tontos amb aquesta persona. Bé, amb aquesta idea m'ha fascinat i he dit, uau, aquí hi ha un gran tema, Bueno, òbviament, les infidelitats ha sigut un gran tema sempre. Un podcast. Sí, de només les d'infidelitats podríem fer-lo perfectament. Podríem. Bueno, és que duraria 3 hores també. És igual. Total. I Anna, quines les meves obsessions? Les obsessions. Clar, ja sempre hi ha obsessions de fons que segueixen, no? És com una carrera de fons, i llavors hi ha els 100 metres llisos. Els 100 metres llisos d'aquesta setmana és aquest llibre, que l'he llegit gràcies a vosaltres, perquè vaig anar a la biblioteca i els vaig dir doneu-me tot el que tingueu de correspondència. Ai, m'encanta. Per veure si tenia temps de llegir-ne algun altre. I vaig agafar aquesta que es diu Memòria per correspondència de l'Emma Reyes, que és una pintora colombiana, que em sap greu començar així, però vull dir, a vegades sembla que per donar importància ho hem de dir amb qui s'ha relacionat i sempre solen ser senyors, però Picasso, Diego Rivera, etc. no cal que segueixi, perquè ella, diguéssim, existeix per dret propi, però diguéssim que és un seguit de cartes que ella li va enviar a un amic íntim seu, un altre intel·lectual, diguéssim, diria que també colombià, quan ja era adulta i ja era pintora, estava establerta, etc. Explicant la seva infància, que és una cosa dickensiana total, o sigui, duríssima. I això m'ha permès conèixer l'Anella, no? I més enllà d'aquestes cartes que només narren la seva infància fins als 18 anys, que és quan s'escapa del convent on estava. Sí, acabem, és un teaser perquè la llegiu. Sí. Però és molt bonic perquè al final de tot hi ha un senyor que intenta traçar coses del... Clar, ella explica coses que ella recordava quan tenia 4 anys. I hi ha un senyor que fa la investigació de dir jo vaig anar a aquest poble per preguntar a veure si havia passat això i no els encaixava. Que bo! Clar, llavors és com, hosti, clar, ella es tira de memòria al cap de molt de temps que passés quan ella era molt petita i ella li explica que les cartes és la seva veritat, no? Total. O no, o és els blancs que tenia, doncs els ha omplert amb imaginació, potser, no ho sé, ella no ho diu en cap moment, no? Però això m'ha semblat com molt interessant aquest joc final de dir, ostres, però aquestes cartes hi ha coses que no acaben d'encaixar temporalment, no sabem si s'ho ha inventat, si és que en té un record que no és real, no? I a part d'aquest llibre, vaig estar amb un amic l'altre dia i volíem mirar una pel·li lleugera, va dir, per què no mirem Flow, que és una pel·li de gatets? Ai, no. I vaig acabar absolutament devastada i destrossada i obsessionadíssima amb aquesta pel·lícula.
vaig estar buscant articles que la interpretessin, el paper de tots els animals que surten de la... Em va absolutament meravellar i obsessionar i estic desitjant que vingui a passar uns dies a casa un amic que no l'ha vist per dir l'hem de veure, per tornar-la a veure, com per revisitar-la, perquè em vaig quedar com que no era gens el que m'esperava, era com un, bueno, i els altres gatets quan surten? Jo no l'he vist encara, però m'han dit que et destrossa per dins i tinc unes ganes de veure-la, però a la vegada no trobo el moment de dir aquesta destrossamenta, saps? És devastadora, però alhora és d'aquella devastació que hi ha cert confort, diguéssim, en una situació molt extrema. Hi ha cert confort. Sí. I és molt tendre. Clar. És dura i molt tendre. L'hauríem de veure. Molt bé. Plegades. Jo no vull plorar més. No. Jo últimament estic d'un sensible que no puc, llavors a mi dona'm això una història de com la Mary Bennett s'acaba casant i vivint feliç. Perfecte, ja doncs està. aniré a casa l'Anna i la No veurem necessito plegades res i més. ja està. Doncs vinga, ara ja només ens quedaria donar les gràcies un dia més als nostres realitzadors Ian Possa i Uri Guitar, al nostre productor Joel Solís, a la xica esta per cedir-nos la seva cançó ¿Dónde está Sandra? I a Baijana Comas per la portada. I, òbviament, a l'Anna Noguer per aquesta fantàstica estona. I també a la Latina per seguir-nos l'espai un dia més. Ens veiem el mes que ve per posar més fil a l'agulla.